que és un procés que sembla que seriós, vull dir que no és una voltat, no? Però que jo personalment penso que encara caldrà esperar com a mínim un any per veure si realment serà realment, com sembla, l'eix central del debat de la política catalana en els pròxims anys. Trobo que sí, perquè el sentiment independentista ha arribat ha arribat a capes de la població que semblava impossible que arribara i que se sentiren atretes per aquest discurs, per aquest debat, no? Perquè ara n'hi ha fins i tot castellanoparlants que són independentistes, no? Això era impensable fa uns anys. Ara bé, això se pot d'alguna manera aigualir en el pas del temps? Sí. Del tot com perquè deixa d'estar en l'agenda? No. Ara, què farà Artur Mas? És la gran pregunta, no? És la gran pregunta. Si treu majoria absoluta pot tindre la tentació, per una banda sí que és veritat que si treu majoria absoluta és en aquest encàrrec, no? En aquesta comanda de vostè l'han triat no perquè faci retallades sinó perquè ens dona la independència, no? Però d'altra banda també se pot sentir temptat a això que a Catalunya sempre s'ha dit el peix al cove, no? D'alguna manera d'actuar de manera conservadora, intentar traure alguns dinerets més i anar fent, no? Però jo crec que encara n'hi ha molta partida i veurem moltes coses i algunes segurament et sorprendran, no? A lo millor n'hi ha canvis d'actitud que a lo millor ens criden molt l'atenció. Està clar que els partits independentistes ho han sigut sempre, ho són i ho seran, i està clar també que els que no ho són no ho seran, no? Encara que al PSC també hi ha un debat intern molt interessant, no? I caldrà veure com acaba el PSC, el PSOE, si finalment es trenquen, que això seria molt simptomàtic i podria dur el PSC a unes posicions que ara mateix no defensa, no? Vull dir, queden moltes cartes per jugar i queda molta partida i caldrà veure com actua sobretot el govern espanyol, no? Perquè jo crec que és una amenaça més seriosa que la del seu dia el Pla Ibarretxe, és molt més seriosa, perquè el Pla Ibarretxe va anar, malgrat tot, per la via legal, va arribar al Congrés en una proposta de reforma estatutària que incloia la reforma, vull dir, la consulta sobiranista, no va passar el tall del Congrés de Diputats i va morir allà. Però això sembla que s'està preparant una llei de consulta perquè la Generalitat de Catalunya pugui fer consultes a la ciutadania, no? I aleshores s'emmarcaria dins d'això. Ara bé, això no té cap virtualitat més enllà de Catalunya, però si el resultat fora, si finalment es farà la consulta i el resultat fora molt clar, no? En favor de la independència, clar, Espanya hauria de pensar, però Europa també, no? I jo crec que és un debat molt interessant i que ja veurem cap on deriva, no? Però jo sí que és veritat que fa molts anys este debat era un debat completament marginal, vull dir, era un debat que no interessava a molta gent, no? Ara en canvi és un debat ja, com he dit, transversal i que sembla que tindrà molt de recorregut, i Espanya en aquest sentit, el govern espanyol, tots els governs espanyols que han estat este temps s'ho haurien de fer mirar, no? Perquè a Catalunya n'hi ha aquest rebuig, aquesta sensació de ser maltractats és el que han de mirar, no? I Convergència i Unió ja veurem com actua, perquè també a Convergència i Unió no tots són independentistes, tampoc, vull dir, crec que falten moltes claus encara per conèixer. Clar, sí. Bueno, el PSC directament corre el risc el PSOE corre el risc de perdre el PSC per al camí. Vull dir, això és una evidència, perquè ja fa molt de temps que no n'hi ha molta sintonia, i encara que ara les classes dirigents del PSC tenen prou sintonia amb les classes dirigents del PSOE, o fan veure que tenen prou sintonia, sí que és veritat que el sector més catalanista del PSC ha sigut apartat de la direcció, no? Però l'ànima del PSC és federalista. L'ànima del PSOE, encara que té una estructura federal i encara que ara Rubalcaba diu que aposta per un federalisme, s'ha demostrat quan han governat que no ha sigut mai federalista. En aquest sentit jo crec que se pot estar arribant també
a un punt de no retorn en la relació PSC-PSOE, i en el cas de Convergència i Unió el mateix. Durant Lleida, òbviament, no és independentista, encara que si li diuen que serà ministre en una Catalunya independent igual canvia, no? Però bé, jo trobo que Convergència i Unió tampoc no ho té gens clar, no? Encara que la gent jove i molta de la gent de Convergència sí que ho té clar. A Unió Democràtica fa poc feren el Congrés i l'alcalde de Vic, Vila d'Abadal, que es plantejava com a alternativa durant Lleida, va tindre un bon resultat, però no va ser el majoritari, no? El sentiment majoritari a Unió és la conllevancia amb Espanya, no? D'alguna manera, conviure de la millor manera possible i ja està. Ja veurem què passa. És un debat molt interessant i que encara jo crec que ens ha de parar moltes notícies i moltes sorpreses. Home, òbviament és un percentatge important de la població. Tot sumat, tot això sumat, pot ser el 20% de la gent que va votar, no? Però és el 20%. Vull dir, clar, si al davant hi ha Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa per Catalunya, que ara s'ha sumat clarament a l'aposta sobiranista, Solidaritat Catalana per la Independència i fins i tot un sector important del PSC, tot això és molt majoritari. Vull dir, i si el 20% pot influir? Òbviament que sí, i de diversa manera, perquè jo crec que el PP no és el mateix que Ciutadans, i Ciutadans òbviament tampoc és el mateix que Plataforma per Catalunya. Són projectes molt diferents tots, no? Fins i tot UPyD, encara que òbviament no entra al Parlament, però també té una implantació en Catalunya. Ara bé, això fins a quin punt pot influir en el conjunt de Catalunya? N'hi ha moltíssima gent, hi ha milers i milers de persones a Catalunya que tenen molt clar què volen ser, no? I encara que ara pugui haver una aposta d'alguna manera estatalista o unionista per part d'aquests partits, ells no se sentiran molt menys atrets per aquesta proposta. Per a les CUP és un bon moment perquè la política està sota mínims en quant a confiança de la gent. Vull dir que una proposta regeneradora des de la base pot tindre una incidència important, no? Ara bé, i encara que val a dir també que la tanca electoral a Catalunya és el 3%, que és una tanca que, si no fa per això, Ciutadans no estarien en el Parlament, no? Ara bé, se'n poden quedar fora perfectament, com s'han quedat en unes altres ocasions, no? I Solidaritat per la Independència, que en l'any 2010 va presentar a Joan Laporta i ara presenta un Saguntí com a cap de llista, també se'n pot quedar fora, encara que la tanca sigui el 3%, no? Si entre tots els partits totalitzaren, per dir d'alguna manera, el 5 o el 6% i cap dels dos no entrara, seríem vora 200.000 vots que no comptarien. Això és important tenir en compte també. Esquerra Republicana és un altre partit independentista. Reagrupament és un altre partit independentista. Reagrupament en algunes circumscripcions va amb Solidaritat. Vull dir, realment hi ha una barreja de sigles molt gran per a un espectre ideològic que el de gent d'esquerres i independentista, que és important, però si es fragmenta per força, clarament, no? I qui la guanya és CiU, que moltes voltes ha replegat vot fins i tot de gent progressista, que ara amb una aposta clarament sobiranista per part d'Artur Mas se pot sentir atreta a votar un partit que no és d'esquerres, però en canvi, ells troben que defensarà la independència i segur que entrarà al Parlament i com més força tinga millor. Vull dir, trobo que aquesta disgregació de sigles no és gens bona, encara que suposa que si no ho han evitat és perquè no han pogut, perquè converses n'hi ha hagudes i el que passa és que finalment han considerat que per qüestions de llistes o el que sigui, cadascú va pel seu compte, però ja veurem si d'aquests tres partits, CUP, Solidaritat i Esquerra, ja veurem quants entren al Parlament i quants no.